L'escalada bèl·lica entre Rússia, per una banda, Ucraïna, els Estats Units i la Unió Europea per l'altra, és molt preocupant. El motiu d'aquesta escalada és el continuat suport militar i logístic per part de l'OTAN a Ucraïna i, per l'altra banda, els moviments de tropes russes a la frontera del que és el graner d'Europa. Per a Rússia, que Ucraïna entri a l'OTAN és una línia vermella i ha aprofitat un moment de debilitat dels Estats Units i dels seus aliats europeus per fer aquests moviments. Tot i això, aquests moviments no es produeixen des d'una posició de força, sinó tot el contrari. Es produeix a partir de l'acorralament per part de l'OTAN de Rússia. Davant de tot això, el govern espanyol ha demostrat una altra vegada la plena submissió als interessos bèl·lics dels Estats Units i de l'OTAN. Ho veiem, per exemple, en l'enviament d'una fragata al Mar Negre o en la mobilització de les tropes a Lituània. A més, el govern està replicant de forma totalment acrítica l'argumentari de l'OTAN. Tot això passa en un moment en què hi ha una escalada retòrica, a la que també s'han sumat els mitjans de comunicació, on els continguts i el llenguatge són més aviat propis de la Guerra Freda. És vergonyós que un govern que es diu tant d'esquerres tingui una política tan servil vers els Estats Units i la OTAN. És urgent una desescalada de la retòrica de guerra i la retirada dels recursos espanyols. L'escalada bèl·lica només afavoreix els interessos del complex industrial i militar nord-americà. L'expansió de l'OTAN, de fet, la seva pròpia existència, són un perill per la pau. La societat catalana té molt arrelats els valors de pau i ho ha demostrat en moltes ocasions. És per això que és tan important que es torni a teixir aquí un moviment per la pau. Amb la cimera de l'OTAN a Madrid aquest any, és encara més important que el moviment per la pau torni a omplir els carrers.